passant, a més estem ben bé, no ho diem en va que siguem al cor del Montseny, perquè és que estem just entre, a la nostra esquerra tenim tot el que és la carena de les Agudes Turó de l'Home i a la nostra dreta, amunt, tenim el Matagalls. Estem a la vall que es forma entre aquests dos sistemes muntanyosos i que actualment únicament tenim aquesta masia abandonada i aquesta pista forestal que, com veieu, no és gens transitada, no? Si això s'asfalta, aquesta pista uniria els dos principals eixos asfaltats que travessen el Montseny i, per tant, entenem que la freqüentació de vehicles per aquesta pista s'augmentaria molt. Ja no únicament ens oposem per les obres en si, per tot el que suposarà l'entrada de maquinària amb una pista amb uns pendents, com heu pogut veure, tot això tindrà uns impactes, sinó, una vegada feta la carretera, aquí començarà a passar gent, perquè, clar, si tu pots estar aquí a Sant Marçal i en un quart d'hora ets a